Ja buscaré una altra manera. M'han dit que volies parlar amb mi. Doncs sí, és veritat. Ai, quina cara, se't veu molt enfadat. Què passa, em pagaràs, ara? Parlo molt seriosament. Michiru, hola. Anem a un altre lloc. Vine amb mi. Que vingui amb tu? És una proposició, això? Ai, en Kirika s'ha enfadat amb mi. S'ha enfadat. I no m'estranya, si semblava que el perseguís. Ai. Es devia sentir molt incòmode. No, dona, no ho dic per això. No ho acabo d'entendre. Què em devia voler dir? Sempre faig el mateix. Veig alguna cosa o sento alguna cosa i em munto la pel·lícula jo sola. Però tinc la impressió que em volia dir alguna cosa. La veritat és que només en sé 4 coses superficials i que encara no el conec a fons. Li hauré de preguntar què em volia dir. S'ha de conèixer bé la persona que estimes. Com la Himeka o com la Mion. Perdona'm, Karin. T'ho digui com t'ho digui, t'acabaré fent mal. Tens el cor ple d'una boirina molt espessa. Oi que tinc raó, Kirika? Qui ets tu? Qui ets? Oh, i ara què fa en Kirika? Qui és aquesta noia? Ai, quan vols saber més coses de la persona que t'agrada, de vegades acabes descobrint detalls que t'estimaries més no saber. Qui ets tu? I què vols de mi? No et preocupis, la boirina desapareixerà. Si ets valent i deixes que la llum del sol t'arribi al cor. Espera't un moment. Qui ets tu? La Kazusa. Em dic Kazusa. Qui és aquesta? No ho sé. La boirina desapareixerà. Per què hi devia parlar en Kirika amb aquella noia? I qui era? I si era la seva nòvia? No sé de què m'estranyo, però jo m'ho podia esperar. Perquè un noi tan guapo com ell és normal que tingui nòvia o més d'una. Adeu, primer amor meu. Què et passa? Deixeu-me en pau, la gent feliç! Però què t'agafa ara? Sóc una pobra desgraciada, la més infeliç del món. Però què et passa? Deixa'm en pau i vés a preocupar-te de la Himeka! Vull estar sola! Molt bé, ja me'n vaig. Hola, Karin, què et passa? Per què plores? Deixa-la estar. Em sents? Què et passa? Vinga, anem! Ui, Kozune, què fas? No m'arrosseguis, home! Escolta, em vas dir que l'anell te'l va donar el meu pare, oi? Sí. Me'l podries ensenyar, sisplau? Vols veure l'anell? Sí, un segon. Vull comprovar si és de debò.
A tu t'agradaria saber si el meu anell té poder diví, oi? I si et dic que no te'l deixo? Hauré de fer servir la força. O sigui que estàs disposat a prendre'm el tant sí com no. Ai, ja he tornat a escridar Sant Kazune. I ara no ha sigut per culpa seva. Li demanaré perdó. D'acord. Mira'l tant com vulguis. Que estrany. Si els he vist per aquí. Però amb una condició. Ah? Aquest anell és molt important per mi. Si el vols mirar, m'has de donar alguna cosa com a garantia. Com a garantia? Sí. I què vols que et doni? Val més que no m'hi posi en aquesta conversa. Doncs m'has de dir un secret teu, per exemple. Ja en saps un. Ja he vist que tu ets dels que es transformen en Déu. Però encara et falta una mica de pràctica, oi? Sí, és veritat, però ja saps que no li explicaria a ningú. T'ho vaig prometre als banys termals, te'n recordes? Què? De què parlen? Molt bé, va, què vols saber? Doncs no ho sé. Hi ha algú que t'agradi, ara? Per què m'ho preguntes, això? Contesta. T'agrada la Karin, oi? Però què diu ara? Com vol que li agradi jo en Kazune? És veritat. M'agrada. Què?